Les platges verges del remolà i cal francès de Viladecans són clau per preservar l'ecosistema de les dunes que hi ha a l'espai natural del delta del Llobregat. Per conservar-ne el seu valor ecològic i donat el seu aïllament, la recollida de residus que s'hi acumulen es fa de manera manual mitjançant voluntaris. Moltes persones llancen en la l'arena i crec que hem cuidar tot el medi ambient per tenir un millor món i una millor ciutat. Hi ha gent que no recull les coses que llença i que són molt marranes miramos muchas cosas por internet y de este tipo de, de lo que pasa con los plásticos y todo esto y me parecía interesante poder hacer algo así. La neteja de les platges es fa de manera periòdica i està organitzada per l'associació Submont. El problema més gran d'aquests residus és el temps de permanència. O sigui, una borilla de tabac triga 10 a 5 anys en descomposar-se. Un bastonet de plàstic, depenent del material que sigui, pot trigar pràcticament 100 anys o més en descomposar-se. No? I aquest tipus de residus, doncs, estem en una platja verge, on hi ha ocells, on hi ha diferents tipus d'animals que hi ha, eh, poden ingerir-lo. Els residus recollits pels voluntaris s'han de notar metòdicament. Amb aquestes dades es poden realitzar estadístiques que avaluïn els materials trobats i el seu impacte ambiental.